Maria Mainat, bona tarda de nou. Bona tarda, com estem? Abans del butlletí hem dit parlarem d'òrgans artificials i de com fabricar-los. Uau, no t'hi poses per poc, tu? No, ja saps que jo cada dimarts vinc aquí a revolucionar el món. Fortíssim. Parlarem d'òrgans artificials i com fabricar-los. A veure, per on comencem? Aquest tema ja prou gros. Començaré parlant-vos del biscuit del meu cunyat, que és un... A veure? Mira, el meu cunyat i amic Xavier Cerdà, oi? Home, i tant! Sí. Té un biscúter dels anys 50. El biscúter era un microcotxe que es va crear durant la postguerra. No sé si n'has vist algun de biscúter. Crec que són aquells que s'obrien per davant, no? No, eren eren descapotables, la majoria. A veure, biscúter, Sí, biscúter, sí. Ah, sí que els havia vist, sí, tant. Els he vist. No en funcionament, però sé quin cotxe és, sí. Sí, bé, aquest biscúter, en deien biscúter perquè tenia la mida de 2 motocicletes. Ah, amic. I la potència també de 2 motocicletes, 9 cavalls, amb una caixa de canvis que només tenia 3 velocitats i no tenia marxa enrere. Els conductors més aboludassos aconseguien posar-los 70 km per hora, una velocitat esgarrifosa per un trasto d'aquelles característiques. Un moment, has dit que no tenia marxa enrere? No, no tenia marxa enrere. Com ho feien? Fa un temps, el Xavier Cerdà va donar una volta amb el seu biscúter, sí, que funcionava la mar de bé. I quan vam arribar al final del camí, vam baixar, vam agafar el biscúter entre tots dos. I el vau girar? Vam girar. S'havia de fer així, de veritat? S'havia de fer així, sí. Havies de poder maniobrar, si tenies espai per maniobrar, però no sense clar, fer però marxa maniobrar enrere. endavant. No, vull dir, donar la volta. Però no passava gaire, era petitet, era 4 llaunes, això. Però bé, el cas és que aquest biscúter, diguéssim, va triomfar molt, perquè la gent només es podia permetre vehicles baratets, petitets, senzillets, d'un consum moderat, oi? Escolta, feien fins i tot desfilades de biscúters. Ah, sí? La gent orgullosa, cents de biscúters per allà, tots orgullosos de tenir un biscúter. No et vull contradir, però hem dit, parlarem d'òrgans artificials i de com fabricar-los, i tu ara m'estàs parlant de biscúters. Endavant, no vols dir que has perdut el fil? No l'he perdut, ja veuràs com no. Si parlo d'aquest cotxe, és perquè té més de 70 anys. Té més de 70 anys i funciona perfectament. Per què, No sé, en Xavier Cerdà, que cuida molt bé les coses, què vols que et digui? No només això, sinó que cada cop que se li espatlla una peça, el Xavier la canvia per una de nova. I si no la troba al mercat, doncs busca algun mecànic que li faci una mida especialment pel seu biscúter. Hipotèticament, el biscúter del Cerdà podria funcionar eternament. Eternament, sí. Hipotèticament. O clar, quan hagi canviat totes les peces, però aleshores ja és el debat aquell sí, és un altre biscúter, filosòfic. És un altre o és el mateix, no? Bé, pot passar el mateix amb el cos humà? No ho sé, per això t'he cridat a tu perquè m'ho expliquis. Sí, home, sí. Una de les coses que claríssimament allargarà la nostra esperança de vida seria que, com passa amb els cotxes, hi hagués òrgans de recanvi iguals o millors que els que se'n van espatllant. Clar. Un concessionari n'hi dius, escolta, voldria un cor que m'ha dit el metge que el tinc malament. Home, tinc una revesa que m'acaba d'arribar. Bé. Ai, mira, tinc un polmó una mica tonto que vaig fumar quan era jove. Has vist l'oferta de Black Friday dels ronyons, no? Molt bé. Jo, si tenen un ronyonet que funcioni una mica millor que el meu, ho agrairia. Bé, el problema és que sabem com fabricar una biela o un diferencial, però encara no sabem com fer uns òrgans humans que funcionin perfectament. Val? La ciència mèdica confia que seran les cèl·lules mare, que n'hem parlat més d'una vegada, i tant, les que ens proveiran del material biològic necessari per fabricar o per construir d'alguna manera aquests òrgans artificials, que segurament seran biomecànics, una barreja de biològics i mecànics, no? Biomecànics. Sí. Refresquem una mica d'arrel les cèl·lules mares, si et sembla bé. Per favor, sí, em sembla bé. Què t'he de dir jo? Portar la contrària jo mai? No. En el mateix moment en què un espermatozoide fecunda un òvul, ja tenim una cèl·lula mare, val? Que té el potencial d'anar-se dividint i diferenciar-se i crear les cèl·lules de qualsevol mena de teixits de l'organisme. Això és la cèl·lula mare. D'acord. És la mare de totes les cèl·lules. Val? Com la clau, Aquí està tot. Val. Aquestes cèl·lules mare inicials es diuen pluripotents, perquè he dit que poden crear cèl·lules de qualsevol mena de teixits. D'acord. Però a mesura que avança la divisió s'especialitzen i passen a ser unes cèl·lules que llavors en diuen multipotents. Un cop ja han decidit què faran. Exacte, exacte. Poden generar noves cèl·lules encara, però només hi ha d'un tipus específic de teixit. Tenim cèl·lules multipotents a la pell, als músculs, al cor, als intestins, a l'esquelet, a tot arreu, a la retina, al cervell, al pàncreas, al fetge, i cada una d'aquestes està especialitzada en generar cèl·lules del seu propi teixit. Val? Molt bé. Fins aquí anem bé, oi? Recordes el cas de la Vidal, jugador del Barça? Recordo, tema fetge, Li van trasplantar la meitat del fetge del seu cosí. Recordo. Al cap d'uns quants mesos, tots dos havien regenerat completament l'òrgan. I això és perquè les cèl·lules mare del fetge humà, i només les del fetge, són les úniques capaces de regenerar tot l'òrgan a partir d'una part. O sigui, com les estrelles de mar, diuen? Sí, exacte. Sí. Doncs és l'únic òrgan adult, el fetge, que es pot regenerar a partir d'una part. Però això no passa amb altres òrgans. Segueixes, no? Sí, de moment segueixo. Arribarà un dia
que sabrem reprogramar les cèl·lules mare de qualsevol tipus i fer que creïn òrgans complets, com quan el nostre organisme s'estava formant. La possibilitat hi és, i s'està investigant a fons. El problema és que encara no sabem prou bé quins senyals se'ls han de donar en aquestes cèl·lules pluripotents per començar a diferenciar-se de la manera adequada i en el lloc adequat, perquè imagina't que posem cèl·lules mare a un cor i comencen a fabricar un ronyó o un peu. Home, lletxot. Lletxot, sí. A menys que li facis les ungles. Sí. No em facis imaginar, però, aquestes coses, No, era una broma, però realment encara no ho tenim per la mà. Però ho estan investigant. De moment, en espera que es trobi això, estem substituint les peces defectuoses, trasplantant al malalt òrgans d'altres persones. Una tècnica que ja està molt experimentada. Però hi ha el problema del rebuig, que no està acabat de resoldre. El nostre sistema immunològic es defensa contra els òrgans externs, o sigui, dels trasplantats, i els rebutja. Això se soluciona en part debilitant el sistema immunològic, llavors hi ha el perill de que contraguin altres malalties. Això fins ara és com es fa un transplantament, família? Sí, ja t'he dit que fa temps que s'està fent això, Sí. El primer transplantament va ser a Sud-àfrica, l'any 1967, el doctor Christian Barnard va fer un transplantament de cor, vull dir, d'humà a humà. I el pacient va morir 20 dies després a causa d'una pneumònia doble, però... No era del cor. No era del cor. El doctor Barnard va demostrar que trasplantar un cor, treure un cor d'un organisme, d'una persona morta, desconnectar-lo i connectar-lo amb una altra persona, i que tal, funcionava. L'altra cosa és que hagis de deprimir el sistema immunològic. Però la prova bàsica de que un cor pot funcionar tret d'una altra persona amb una altra, això va ser... Bueno, va generar una admiració impressionant, no, això? Un prestigi internacional. Tant és així que aquí... No sé si heu sentit parlar als oients del doctor Cristóbal Martínez Bordiu. Jo no. O sigui, sé que era Carmen Martínez Bordiu. La Carmen Martínez Bordiu, doncs bé, el Cristóbal Martínez Bordiu era el gendre d'en Franco. Es va casar amb la filla del Franco. I van tenir la Carmen Martínez Bordiu, que en diuen la nietíssima, sortia en un programa meu de televisió que ballava xa-xa-xa i remenava els saxons una mica. No sé si tinc temps, però ens va obligar la televisió espanyola a contractar-la. No en teníem cap ganes. Us va obligar, Va dir, sí. Telefonasso, Sí. Suggerir molt fortament. Enfàticament. I vam decidir que ho faríem, perquè tenir la neta d'en Franco a les nostres mans i fer-li fer el que ens donés la gana, doncs també estava bé. Home, també, I trucàvem al vestuari. Què li posarem avui? Perquè se li vegi ben bé el saxó, I després el coreògraf, escolta, fes-li fer moltes voltes que foti ben bé el ridícul, no? Bueno, en fi, disfrutàvem una mica, això que no surti d'aquí, No, només ho està sentint tot Catalunya. Bueno, ens ho vam passar. Això amb la Carmen, però no és el Cristóbal Martínez Bordiu. Ara parlem del seu pare, el doctor. El seu pare. El doctor Bernat... Perdó, jo ja he passat el doctor Bernat. El Martínez Bordiu, veient l'èxit que havia tingut el doctor Bernat, va dir, si los africanos no pueden hacer, los españoles no vamos a ser menos. Home, no fotis. Clar, no fora, que... Dit i fet, un trasplantament espanyol de cor hauria estat la gran notícia del règim, O sigui, si sonava la flauta per casualitat... Un èxit, Franco va fer pantanos i trasplantaments. La dictadura espanyola s'apuntava un bon tanto, no? El doctor Martínez Bordiu era cap de cirurgia plàstica de l'Hospital La Paz. Cirurgia plàstica? Cardíaca. Estava flipant. I com li deixen remenar un cor, aquest senyor? No, de cirurgia cardíaca. Val. Era cap de cirurgia cardíaca de l'Hospital La Paz. I va convèncer un pobre malalt que es deixés trasplantar un cor. Encara no estava preparat, però el va convèncer, no? A canvi d'assegurar-li que si fallava l'operació li pagaria l'enterrament. Ostres! I que tindria cura del futur de la seva família i tal, igual. Bé, convèncer aquell pobre home que es deixés fer l'operació va ser com una operació d'estat. O sigui, era una cosa... I perdona l'acudit. No, perdonat, però no repeteixi. Es veu que el director de La Paz Sí. Els va dir els familiars. Ustedes son unos auténticos patriotas. Claro que sí. Han hecho por España más de lo que se piensan. O sigui, bueno, el cas és que anys després la família encara reclamava que es complissin aquelles promeses, perquè no... Ah, no es va complir? No, res. Els hi van pagar un enterrament molt barat, sense flors ni res, i no els hi van donar ni 5. Però bé, la qüestió és que... L'operació va anar bé o no va anar... Bueno, entenc que no va anar bé perquè va acabar així, L'operació va anar mal. Què va fer? Però el doctor Martínez Bordiu, a l'acabar-la, va sortir davant de la premsa i va dir: ha estat un èxit. El que has de dir, propaganda. Es veu que el malalt no hi estava d'acord i s'ha morit al cap de 2 hores. Sí. Pobre senyor. I el doctor va tornar a sortir i va dir: és que era un caso perdido. Es va quedar tan ample. Quina jeta, no? Sí. La veritat és que el senyor Martínez Bordiu era un metge molt mediocre, que va arribar només perquè estava casat amb la filla d'en Franco. Males llengües d'aquella època deien el següent: Martínez Bordiu ha matado más gente en la paz que su suegro en la guerra. Ostres, això era una brama que corria aquella època? Sí, bueno, una broma que li feien. Però la qüestió és que realment era un metge mediocre que va fer una cosa que era una bestiesa fer-ho. Van tardar 16 anys a fer un trasplantament de cor, seriosament, o sigui, no estaven preparats. I va ser aquí, va ser a l'Hospital de Sant Pau, el pacient va viure 9 mesos,
I avui en dia la majoria de grans hospitals practiquen habitualment trasplantaments de cor i molts dels pacients viuen més de 10 anys. Sí, sí. Però continua havent el problema del rebuig. És veritat. I això com es solucionarà? S'està investigant la construcció de cors artificials mecànics. És a dir, ja hi ha milers de persones que en porten un cor mecànic implantat. El porten amb espera de que arribi un donant per fer un trasplantament final. És com un pagat temporal, Sí, però funcionen. No estan ben resolts. Els cors encara són molt grossos, pesen molt, i porten uns cables que surten de la pell i van amb una motxilla que han de portar a l'esquena amb totes les bateries, diguéssim, oi? I els pacients l'han de dur sempre al damunt, les bateries duren 4 hores, han de tenir de recanvi. Les bateries 4 hores, clar, això si et passa amb el mòbil, mira, però si et passa amb una cosa com aquesta, com amb el cor artificial, malament, no? M'he quedat sense bateria. Ostres, quina angoixa, per favor. No sé per què ric. Bé, qüestions pràctiques al marge, els cors artificials proporcionen una supervivència, ja. I, com tota la tecnologia, millora contínuament. Ara ja són més petitets, més lleugers, més eficients. Les bateries d'algunes ja són internes i se carreguen per inducció, diguéssim, i la motxilla aquesta, que no té el controlador, l'ha quedat reduït a un aparell que no és molt més gros que un mòbil. Es pot portar... Com una pataqueta, ja no portes la motxilla aquella grossa, És molt possible que arribi un dia que hagi evolucionat tant que ens implantem voluntàriament cors artificials senzillament perquè funcionen més bé que els cors naturals. I la pregunta que et faig sempre, tu et posaries un cor artificial? Quan la tecnologia estigui totalment desenvolupada, per què no? Si em diuen, escolta, aquest cor no passarà res, està tot provat i podràs córrer 10 quilòmetres sense cansar-te. Bueno, no sé. Home, això també potser m'ho plantejo jo, eh? Ha d'estar molt provat jo perquè no vull fer de conillet d'índies. I clar que ho provi un altre, no? Ara bé, el millor òrgan artificial, un òrgan que no provocaria cap rebuig, si fossin capaços d'induir a les cèl·lules mare que hem parlat abans del pacient, a que generessin elles mateixes un òrgan complet, com van fer l'etapa embrionària. Com fa el fetge, no? Sí, exacte. I en això estem. Queda molt camp per córrer, però ja hi ha cada dia més implants. Per exemple, fa 2 anys, vaig veure un vídeo del Texas Heart Institute on la doctora Doris Taylor estava desenvolupant un mètode regeneratiu per la construcció del cor. És a dir, la tècnica consistia, primer, a fer un motlle. Agafaven un cor, a vegades que ni tan sols era de persona, un cor de porc. De porc, que s'assemblen molt genèticament a nosaltres. O cors que no eren vàlids pel trasplantament i que abans de llançar-los l'agafaven i el que feien era netejar-lo de totes les cèl·lules i deixaven purament la carcassa. Per fer-ne l'estructura artificial, I aquest rentat, llavors, un cop fabricat el suport, com si fos una bastida, es repoblen cèl·lules mare del pacient. I després s'introdueix aquest conjunt en un bioreactor, que és com una espècie amb una solució de nutrients i amb una temperatura adequada, etc. I el cor es queda allà, això que hem dit, uns quants dies immers. Doncs bé, de mica en mica les cèl·lules mare van refent, han començat a construir el cor, de mica en mica. Cada cop semblava més un cor complet, fins que al cap d'una setmana va succeir el miracle. El cor va començar a bategar. Olor! A mi se'm va posar la pell de gallina, perquè vaig pensar que acabaven de crear vida. És a dir, d'unes cèl·lules posades en una carcassa i de sobte hi ha un cor. I comença a bategar ell sol, eh? Sí. Clar, acabaven de crear vida. Em recorda aquella escena de la pel·lícula El jove Frankenstein. Oi que tenim la música del jove Frankenstein? Una mica sí, En què el doctor estava a punt de revifar el monstre i el puja cap amunt perquè amb els llamps havia de funcionar i s'arregla amb un speech que jo el trobo meravellós. Diu: des d'aquell dia fatal en què els primers éssers pudents i plens de fang van sortir del mar i van cridar a les estrelles: «Soc jo, l'home! El nostre temor més gran ha estat sempre la consciència de la nostra immortalitat. Però aquesta nit llançarem el guant a la cara de la ciència i penetrarem dins l'úter de la fins ara impenetrable mare natura. Vida! Vida, em sents, mare natura? Dóna'm creació! Dóna'm vida!» Et veig d'aquí a Broadway, Et veig una mica amb aquesta interpretació. Gràcies. Els meus fans. Calma't. A veure, tornem al guió. Però és això, diguéssim, hem creat vida. És a dir, un dia no gaire llunyà fabricarem aquests òrgans que ara només hem vist en un laboratori, però els farem i els implantarem. I aquell dia que aconseguim implementar òrgans creats artificialment i més personalitzats, perquè les cèl·lules del propi pacient... Clar, no hi ha rebuig possible aquí, N'hi ha una mica, però no tant, diguéssim, oi? Aquell dia farem un pas de gegant cap a l'esperança de vida de 120, 130 o 150 anys. Hosti, tu. Ja em veig hipoteques a 100 anys, Sí, acabo de veure un vídeo, ara precisament abans d'entrar aquí, un doctor que deia: dins de poc, viure menys de 120 anys serà una mort prematura. Uau. Sí. Però bé, hi ha unes coses que encara m'han semblat més fascinants
I és que ja podem imprimir òrgans artificials. Què vol dir imprimir? Imprimir. Com si fos aquest guió. Com si fos aquest guió, sí. Sí, s'estan imprimint amb impressores 3D, no? Sí, clar, no, aquest guió és 2D, en principi. Sí, doncs ja s'està fent, això. Ja s'està fent. Això és ciència-ficció, jo diria, no? Sembla ciència-ficció, però no ho és. Estem vivint, ja ho he dit alguna vegada, un moment apassionant de la història de la humanitat en què la ciència-ficció s'està convertint senzillament en ciència, val? Hi ha una empresa californiana que es diu Organovo, que ja fa temps que comercialitza teixit hepàtic. Un teixit imprès en 3D per a la investigació. Ah, anava a dir, val. No, teixit, Està imprès en 3D i ven aquest teixit als laboratoris perquè investiguin sobre medicaments pel fetge o tractaments pel fetge, perquè és un teixit que és igual que el teixit humà, però l'han imprès en 3D a base de cèl·lules hepàtiques. És a dir, reacciona igual, Sí, és idèntic, és calcat. El seu director, Kate Murphy, diu molt seriós, perquè és un senyor seriós, que l'any 2024 seran capaços d'imprimir fetges complets que es podran trasplantar. Doncs ja triga, que el 2024 és aquí. Sí, ha de córrer, sí. Però bé, ho va dir, Primer es dissenya l'òrgan per ordinador, diguéssim, com tots els dissenys 3D, dissenyen la forma de l'òrgan, de les diferents capes que té, totes les coses. Posa molt més primet, que jo sóc d'esquena estreta. Llavors es fan una sèrie de biotintes, que són com diferents tipus de cèl·lules mare, no? I l'impressora va fabricant capa a capa, va fabricant capa a capa, seguint el model digital, va fabricant l'òrgan. I s'han imprès tràquees, pell, vasos sanguinis. El problema és que quan hi ha un òrgan una mica més complex, com el pàncreas, o els ronyons, o el cor, o els pulmons, són estructures... Ai, mira, com cada sempre dia... truquen... Ah, clar, és el taxi. Truca el taxi, cada dia I dic, per què et truquen sempre a aquesta hora? Dèiem que el problema el tenim que hem de fer estructures més complicades, no? Com els ronyons, o el pàncreas, o el cor, i és que són estructures formades per diferents tipus de cèl·lules que treballen amb harmonia, músculs, nervis, vasos, sanguinis. Per això, de moment, i permeten que faci un altre acudit, fabricar un ronyó encara costa un ronyó. Te'l permeto, fes tots els acudits que vulguis. Tu mateix. Sense demanar-te permís? No, i tant. Vale. Però el camí està encetat. Hi ha investigacions amb animals i ja s'està aconseguint transplantar òrgans artificials impresos en 3D. Sigui quin sigui el mètode utilitzat, ja sigui el que hem dit de cèl·lules mare, ja sigui el de que sigui totalment mecànic, perquè hi ha coses que són totalment purament mecànic, unes bombes que funcionen amb bateries, com hem dit. Sigui per al sistema que sigui, jo crec que d'aquí 10 o 15 anys, ja et dic 20 per tirar llarg. 20 màxim? No, la majoria de gent que els hi preguntes quan tardarà això, diuen 15 anys. Perquè és una xifra que queda prou propera, però prou lluny perquè ningú d'aquí 15 anys digui, escolta, que vas dir no sé què. Clar, amics. El 15 és com, bueno, vaig dir 15, 20, és igual. 5 anys amunt, 5 anys avall, no? Doncs penso, llavors, els òrgans bioartificials seran una realitat quotidiana. I com allargarà això la nostra esperança de vida? Doncs com la de la biscúter del Cerdà. En teoria, eternament. Carai, tu! Un aplaudiment, per favor. Posa-li un aplaudiment. Perquè li ha quedat tan rodonet. Escolta'm, aquests òrgans, Sí. Doncs salvaria moltes vides. La veritat és que seria interessant. Però després tindríem altres problemes, Com quins? L'economia, per exemple. És a dir, què faríem amb les hipoteques? Els bancs encara ens apretarien més. És a dir, tots els problemes que ens inventaríem nosaltres a mesura que allarguéssim l'esperança de vida. Si una persona sap que ha de viure 130 anys o 120 anys, ja des del naixement, tota la vida es porta d'una altra manera. I tant, amb més calma. Més calma. Vius amb els pares fins als 60 anys. Hosti, els pares estaran contents. No, perquè clar, i mentrestant estudies 3 carreres. Oi, això m'encantaria. I quan una carrera ja l'has fet i has après un ofici, és possible que al cap de 10 anys aquest ofici passi de moda. Doncs en faig un altre. Fas un altre. Has de tenir la capacitat d'estar tota la vida millorant i, bueno, fins als 65. I si l'entorn t'ho permet, això també. Josep Maria Mainat, gràcies, un plaer. Ens sentim dimarts, no? I tant que sí. No marxis gaire lluny.